Merda, no? Merda per què? Una paraula, merda, jo què sé. Josep Lluís Caparrós. Jo també em vull seguir amb Caparrós. Josep Caparrós, sí. Anem a veure sobre per què. El més ecologista Quin company, què vol dir? de la companyia. Qui podria ser el més, el que s'assembla més a... La pesada de Júlia. Bueno, Xavi també. Tu tens... La Júlia no té per publicar-se el bocat, el Xavi sí. Otro San Benito. Júlia. Diguem que tots menys l'Aitor. La Júlia seria capaç d'anar de Mallorca a Barcelona nedant. Això és mentida. Aitor. No és veritat. Ho he dit ella? El Joan. Però, No ho he dit jo! Ho he dit tu! No ho he dit jo! però que es despista una mica en temes d'ecologisme, gasta més paper. Sí, jo Vale. Temes de dutxa. En Marc. En escena? En Marc i a la La Mònica. Mònica. Mònica López. No ens contagiem, però la Mònica és la primera. Home, de 4, no? Sí, la quatre. Vale. Similituds a l'obra amb... perquè vinguin, colló! La reunió de veïns. La reunió de veïns. És la vida real. És un documental. El documental és una ficció. Tota. L'entrada de la fan. Jo al congrés de negacionistes. Jo també al congrés. Jo... Ell és el director, has de dir tota. La barra del mar. Sobre? Sexual? Ai! L'última funció del TNC va ser molt divertida perquè vam fer moltes bromes als tècnics, entre elles posar-nos menjar trampa i sortir a escena, actuar amb els actors. La pregunta és, i per què no? Perquè riureu, Sí, perquè sí. Pensareu també. és teatre polític, per tant està molt bé fer un debat sobre el tema de la qüestió climàtica. I perquè aquí és una excusa per sortir de casa una mica també, que esteu tots molt tancats. Hi ha confinament comarcal, vull dir. Ah,